de Sant Andreu de Palomar, els nens i nenes del Vall de Mocadors de Sant Climent de Llobregat, de Vilafranca del Penedès, hem convidat el Vall de Figataires. A Agramunt ens han vingut fins aquí per ballar la seva dansa de canuts. De la nostra veïna Molins de Rei, el Ball de l'Aristocràcia. I hem acabat gairebé amb l'alegre i festiu Ball de Gitanes de Sant Vicenç de Castellet. A la part musical, la Cobla Sabadell amb la direcció del director musical de l'Esbar Catalans Aires, Joan Gómez, i també els tenim aquí baix a la vostra lletra, això molt bé, pugeu que els vegi tothom, l'excel·lent colla de grellers de Molins de Rei. Em veig també l'agraïment per haver col·laborat a la part musical imprescindible quan volem ballar. Mar Rodríguez, que dirigia el Ball de Gitanes de Sant Vicenç de Castellet.